Benvinguts al Friki Online Càpsula 935. Ens anem a Norma Editorial i ens anem amb el manga editat en català. Ens anem a l'edició de Death Note. Ara es confonia el Black Metal amb el Death Metal i m'he fet un embolic. Bé, Death Note. Death Note, volum número 4 d'aquesta edició en català i, a més, aquesta edició Black. Això sí, que és aquesta edició que té les pàgines negres i que mola mil. D'entrada, l'edició, com sempre, amb aquestes pàgines negres, les guardes, que si les traiem, tenim la coberta en blanc i a dintre el còmic tal qual, valen? Amb els dibuixos d'Obata que segueixen estant molt bé dins la seva línia, amb aquestes supercaixes de text, perquè el guió d'Oba requereix molt de diàleg i molt d'intríngulis. Què passa en aquest volum 4? L'Ela i el Light estan acorralant en el nou propietari del llibre negre, del Death Note, aquest llibre que poses els noms i les dates de quan vols que algú mori i pam, passa. Doncs aquest llibre ha canviat de mans i el té un empresari que s'ha carregat, l'ha fet servir per carregar-se els seus competidors. Els nostres protagonistes principals, l'Ela i el Light, doncs l'acorralen amb la policia i aconsegueixen agafar-lo. En aquell moment, faig el petit spoiler de començament perquè la cosa s'embolica molt, ja us ho dic ara, i mola, mola molt aquest quart volum. Doncs, Light toca el llibre i recupera els records d'aquell havia sigut el Kira, havia sigut el superassassí d'assassins. Aquí se'n recorda de tot i se'n recorda del seu pla per aconseguir el llibre i aconseguir dominar el món i fer un món millor. A partir d'aquí hi haurà una nova confrontació entre l'Ela i el Light que no us puc dir com acabarà, però ja us dic que tindrem baixes molt importants. I a partir d'aquestes baixes tindrem un gir de guió molt potent amb nous personatges que s'incorporaran en aquesta lluita per descobrir qui és el Kira i per aconseguir els quaderns de l'amor. Perquè en aquests moments ja n'hi ha 3, ni més ni menys, que repartits no us diré on. Però ho trobareu tot aquí. Realment molt potent aquest canvi, que hi havia un moment que s'estava fent potser tediós a la història, i ja havien fet aquest gir de que la llibreta havia anat a parar a mans d'aquest empresari, aquesta segona part del volum 3 havia tornat a agafar interès, i aquí, amb aquest començament i amb aquesta pèrdua, aquesta baixa d'un dels protagonistes, doncs tot donarà un gir molt potent que ens enganxarà directes cap a llegir el volum 5è. I penúltim, recordem que està recopilat aquesta edició Black en 6 volums. Doncs ja ho sabeu, Death Note, edició en català, volum número 4. Salut i a llegir còmics!